Comencem aquest acte, no? L'últim, l'acte de clausura d'aquest any intens Einstein, que, bueno, aquí a l'Institut, déu-n'hi-do la de coses que s'han fet, no? Amb l'ímpetu i el protagonisme de l'Antoni Roca, que ens ha anat fent, doncs, promovent l'exposició. S'ha fet també el de donar nom a un vagó de tren, a un tren, no? Que vull dir que en actes així peculiars i curiosos que han anat fent, a part de molts actes com aquest d'avui, que pinta molt interessant, no? Parlant de relativitat, de moviment brownià, de fotons i de quanta, que esperem a sentir. Doncs jo només vull, com a presidenta de la secció que hem estat impulsant aquestes activitats, agrair a l'Antoni per la feina que ha fet durant l'any i donar-li la paraula perquè comenci i ens presenti, doncs, als conferenciants i puguem gaudir d'aquesta experiència com a últim acte. Molt bé, gràcies. Molt bé, bona tarda i gràcies per ser aquí. Aquesta és la segona jornada Einstein, que vam començar el dia 3 de març, va ser amb la inauguració també de l'exposició, que ha estat oberta fins divendres, per cert. I hem anat fent activitats i bé, en tot cas, tant l'exposició com aquestes jornades, doncs, es basen en la idea de que Einstein ha sigut una figura històrica molt rellevant, això ningú, tothom ho sap, però és al mateix temps una persona, una trajectòria que val la pena analitzar i també val la pena estudiar la seva actualitat, perquè en els mitjans de comunicació, etc., sempre es parla de confirmacions. Einstein sembla que hagi sigut, hagi anat molt més enllà del que podia fer, fins i tot, no? I és cert que va ser una persona visionària, etc., però, en tot cas, crec que val la pena, doncs, situar-lo en el seu lloc i d'aquesta manera, doncs, aproximar-nos al coneixement de la seva obra i també de l'actualitat de les seves contribucions. Avui hem triat tres intervencions. Primer parlarà en Xavier Roquer, que és membre de l'Institut d'Història de la Ciència de la Universitat Autònoma de Barcelona, un dels centres importants en Història de la Ciència, tant a Catalunya com al món, jo diria. En la seva trajectòria hi ha forces estudis sobre Einstein i avui parlarà d'una qüestió peculiar, que és Einstein i la comunicació científica. Perquè, malgrat el que potser es pensa d'Einstein, és una persona que va tenir un interès per fer arribar les seves idees més enllà del món acadèmic. Després parlarà la Marta Sanz, una matemàtica professora catedràtica emèrita a la Universitat de Barcelona i amb una llarga trajectòria internacional com a matemàtica, sobre un dels aspectes que, de les contribucions d'Einstein, potser poc conegudes i en canvi molt rellevants, que és els seus estudis sobre el moviment brownià en relació amb l'estadística, etc. I finalment tindrem en Lluís Torné, també és catedràtic de física de la Universitat Politècnica de Catalunya i director de l'Institut de Ciències Fotòniques, com a representant d'un dels actius en recerca, en una recerca que d'alguna manera té una afiliació gairebé, podríem dir, directa amb les contribucions d'Einstein, no? I bé, sense més, les conferències les farem les tres seguides, o conferències o intervencions, com li vulguin dir, i després esperem tenir un temps per poder atendre preguntes, un debat, el que sigui. Molt bé, doncs per començar té la paraula en Xavier Roquer. Endavant. Gràcies a l'Institut i a la secció per organitzar aquest acte i per convidar-me a participar en aquesta sèrie de breus xerrades
per cloure la commemoració de la visita d'Einstein a Barcelona, aquest peculiar any, any Einstein. El 1917, quan tenia 38 anys, Einstein, que encara no era un científic mundialment reconegut, publicà un llibre extraordinari. Era la primera exposició general i accessible de la teoria de la relativitat. Pocs mesos abans, tot just completada la teoria, havia explicat al seu amic Michele Besso que tenia intenció d'escriure'l. Deia, perquè si no ho faig, no l'entendran, tan senzilla com és en el fons. Einstein crec que no ironitzava. La relativitat es basa en raonaments sensibles lligats a la nostra percepció del pes i del moviment. Podem percebre el moviment uniforme? Com experimenta el pes una persona que cau lliurement? Reflexionar sobre aquestes qüestions d'aparença tan simple fou el primer pas per capgirar les idees prevalents sobre l'espai, la gravetat, la llum i l'univers. A Einstein no li resulta fàcil escriure el llibre i podem demanar-nos per què va fer-ho de seguida. I a l'hora d'explicar per què s'ho va prendre tan seriosament, el primer que hem de tenir en compte, penso, és que Einstein havia crescut en el si d'una cultura centreeuropea de parla alemanya que valorava la formació integral de l'individu, Bildung, i no fomentava la distinció entre ciències i humanitats. L'exposició de les seves idees a un públic educat era, per Einstein, un deure intel·lectual i social. I no era el primer cop que ho feia. Gràcies a l'edició en curs dels treballs i la correspondència d'Einstein a càrrec de Princeton University Press, que hi està treballant des del 87, 17 volums fins aquest any, han arribat ja a novembre de 1930, però tenint en compte que Einstein va morir el 1955, encara els queden anys per córrer. Gràcies, deia, als Collected Papers, dels quals hi ha, també afortunadament, des de fa pocs anys, una edició oberta en línia, podem comprovar que, efectivament, Einstein ja havia escrit sobre relativitat a revistes científiques generalistes, com aquestes, a una enciclopèdia sobre la cultura del present i fins i tot a un diari. I encara tindria moltes més peticions d'aquest tipus arran de la seva consagració mundial el 1919 i la concessió del Premi Nobel el 1922. Tots aquests textos responien a una concepció àmplia de l'educació científica que Einstein expressà amb claredat en una conferència que pronuncia el 1936. Deixeu-me que us citi un fragment llarg. Deia Einstein, no crec que l'escola hagi d'ensenyar el coneixement especialitzat que després utilitzarem. Les exigències de la vida són massa diverses com perquè això sigui possible. L'escola hauria de tenir sempre com a objectiu que el jove en surti amb una personalitat harmoniosa i no com un especialista. Crec que, en cert sentit, això és aplicable fins i tot a les escoles tècniques, els alumnes de les quals es dedicaran a una professió molt definida. I acabava. El desenvolupament del pensament i el judici independents hauria de ser sempre l'objectiu principal, no pas l'adquisició de coneixements especialitzats. Si una persona domina els fonaments del seu àmbit d'estudi i ha après a pensar i treballar independentment, segur que trobarà el seu camí. A més, serà més capaç d'adaptar-se al progrés i als canvis que no pas la persona que s'ha limitat a adquirir coneixement detallat. En segon lloc, a les motivacions d'Einstein per difondre la relativitat, hem d'afegir el seu estil de raonament, un estil molt personal, consistent
a reexaminar les qüestions més complexes com si fos la primera vegada que ho fèiem. Qüestionar, sense excepcions, els fonaments aparentment més sòlids. Revisar meticulosament els procediments de construcció dels conceptes. Tot això, aquesta estratègia, li permetia unificar textos de caràcter molt divers, acadèmic i no acadèmic. La relativitat a l'abast de tothom, el llibre que publica el 1917, no és cap excepció. El llibre conté un relat personal i immediat sobre el procés de creació científica, en què les idees apareixen, ens diu Einstein al breu pròleg, en l'ordre i el context en què foren concebudes. I això em sembla molt important, en l'ordre i el context en què foren concebudes. Einstein admirava els autors que eren capaços de permetre al lector, i el torno a citar, experimentar el plaer de la recerca i del descobriment, el curs viu del pensament, comprendre amb claredat les circumstàncies que determinaren la tria d'un camí abans que cap altre. I en un text publicat gairebé simultàniament amb el llibre, insistiria dur el lector, i el cito novament, pel camí indirecte i aspre que jo mateix he recorregut, perquè és la meva única esperança que el resultat final pugui interessar-li. La presentació de la relativitat, doncs, enllaça directament, fluidament, tant pel que fa a la seqüència temporal com a l'ordre conceptual del pensament, amb la creació de la teoria. Les idees d'Einstein sorgeixen i s'expressen en forma d'intuïcions felices que afloren tant en els seus treballs científics com en els seus textos de divulgació. La relativitat a l'abast de tothom convida el lector pacient a seguir l'autor en un camí de descobriment i emoció intel·lectuals. De manera que la història, el curs del pensament, l'ensenyament i la comunicació no es distingeixen nítidament ni l'un de l'altre ni del procés de creació científica. En formen part i se sostenen mútuament. Abans de discutir breument el valor actual d'aquesta aproximació, voldria il·lustrar-la amb dos exemples del llibre, un corresponent a cada part. La primera part del llibre, dedicada a la relativitat especial, tracta dels efectes del moviment uniforme sobre les lleis de la física. Recordeu la pregunta que feia? Podem percebre el moviment? Al segle XVII, Galileu argumentà que no és possible distingir entre el repòs i el moviment en línia recta a velocitat constant. Però la recerca i l'explotació de la llum, l'electricitat i el magnetisme en la segona meitat del segle XIX qüestionaren aquest primer principi de relativitat. Potser sí que la llum, que es propaga per l'espai a una velocitat enorme però finita, permetria finalment distingir entre el repòs i el moviment rectilini i uniforme. Alhora que els físics mesuraven amb més i més precisió aquesta velocitat fantàstica, una teranyina de cables telegràfics, submarins i terrestres encerclava el planeta. 350.000 quilòmetres de cable el 1900, l'any que Einstein acabava els seus estudis de física i matemàtiques al Politécnic de Zuric. El telègraf aniquilà l'espai i el temps i possibilità, per primer cop, la sincronització horària mundial i la divisió del planeta en fusos horaris. L'establiment del temps universal i l'estudi de la llum plantejaren nous reptes científics, tecnològics i epistemològics que Einstein, el jove Einstein, conegué certament a través dels seus estudis, però també a través de la lectura de novel·les com La màquina del temps, d'H.G. Wells, 1895,
Einstein té 16 anys. O també la lectura d'aquesta novel·la, Les estrelles i la història del món, idees sobre l'espai, el temps i l'eternitat, del jurista i astrònom amateur Felix Eberti, nascut el 1812, novel·la publicada anònimament el 1846, per tant, abans que nasqués Einstein, i reeditada el 1923 amb una introducció del mateix Einstein. Eberti imagina un viatger capaç de moure's per l'espai a velocitats supralumíniques i encalçar i ultrapassar les imatges del passat. És fantàstic. Aquí només hi ha un fragment. Diu aquest viatger, la llum de les escenes de la revolució científica tot just assoleix en aquest moment cert punt de l'espai. Hi ha un punt de l'espai que s'estan assabentant. Aquí va haver una revolució. Aquí, més enllà, en un punt més llunyà de nosaltres, Alexandre el Gran conquereix el món. I més enllà encara, la representació del passat de la Terra, mitjançant la llum, avança cap al futur, retornant la vida als esdeveniments històrics. En aquest text, la llum i el moviment del viatger conformen una mena de moviola de la mida de l'univers. Els meus alumnes ara no saben ben bé què és una moviola. És com un bar de l'univers. Puc anar endavant i puc anar enrere. Molt abans que l'abordés des de la física, doncs, la tecnologia, la literatura, familiaritzen Einstein amb el problema de la llum, l'espai i el temps. I també va recórrer a la filosofia. Com altres físics filòsofs de la seva generació, com Niels Bohr o Erwin Schrödinger, Einstein no distingeix física i filosofia a l'hora d'analitzar com percebem el món físic o estudiar la naturalesa de la realitat. Amb els seus amics Konrad Habich i Maurice Solovin crea un club de lectura que anomenen pomposament Acadèmia Olímpia, però són tres, on llegeixen textos com la gramàtica de la ciència de Carl Pearson, que els ensenya, cito Pearson, que no podem afirmar l'existència real del temps, com tampoc la de l'espai. No són a les coses, sinó el nostre mode de percebre-les. I també llegeixen Ernst Mach, de qui aprenen que, el cito, ningú no pot afirmar res sobre el temps i l'espai absoluts, perquè són mers objectes mentals que no podem reconèixer en l'experiència. Aquests i d'altres científics i filòsofs, particularment David Hume, el tractat sobre la naturalesa humana del qual Einstein llegí, són les seves paraules, amb zel i admiració, centren l'atenció d'Einstein en la formació de conceptes i en la funció dels principis formals en ciència. D'alguna manera el preparen per la revolució que vindrà. I com el mateix Einstein reconeixerà el 1915, en aquest fragment que ja heu pogut llegir, és molt probable, confessa a Moritz Schlich, que sense aquests estudis filosòfics mai no hagués trobat la solució. De manera que el camí vers la relativitat és apte per a aquells que no dominen la física, perquè la teoria no brolla només de la física, sinó també de la filosofia, la literatura i la tecnologia. Això és la primera part. A la segona part del llibre, Einstein resol el problema de la gravitació a partir d'una intuïció feliç, la idea que ell mateix considera que havia estat la millor de la seva vida. Per a un observador que cau lliurement, el camp gravitatori no existeix. Així com no podem distingir entre repòs i moviment uniforme, no podem distingir entre la caiguda lliure i l'absència de gravetat, o entre gravetat i acceleració uniforme. El cor de la relativitat general és en aquesta idea. N'és l'embrió. Einstein necessitarà anys de col·laboració amb molts col·legues per formular la teoria. Però aquest és el seu punt de partida. I a la relativitat a l'abast de tothom, un cop completada la teoria, exposa aquesta idea fonamental
amb un experiment mental basat en la primera intuïció, la intuïció inicial. I no em resisteixo a llegir-vos aquest fragment del text, perquè és molt, molt, molt bonic. Diu Einstein, imaginem un fragment a l'espai buit, lluny dels estels i de qualsevol altra massa de consideració. Imaginem-hi una caixa en forma d'habitació, on es troba un observador proveït d'aparells. És clar que per ell la gravetat no existeix. Recordem que és l'espai buit. Suposem ara que el sostre exterior de la caixa s'ha fixat un ganxo amb una corda i que un ésser indeterminat tiba de la corda amb una força constant. Caixa i observador s'enlairen conjuntament amb un moviment uniformement accelerat cap amunt, entre cometes, perquè no hi ha ni amunt ni avall, i acaben assolint una velocitat fantàstica si ens ho mirem des de fora. A continuació, Einstein es pregunta com jutja l'esdeveniment la persona dins la caixa, perquè ara ens ho hem mirat des de fora. I si sóc dins, ho veig de la mateixa manera? Si sóc dins, el terra em transmet, el terra transmet per reacció a la persona que hi ha dins la caixa l'acceleració. I per restar dret, ha de resistir aquesta pressió amb les cames. L'observador, doncs, s'està dret a la caixa igual que una altra persona s'estaria dreta a una habitació a la Terra. Si deixen a un objecte, l'acceleració de la caixa no s'hi transmetrà i caurà amb un moviment relatiu accelerat. Basant-se en els seus coneixements del camp gravitatori, l'observador conclourà que tant ell com la caixa es troben immersos en un camp gravitatori constant en el temps. Primer se sorprendrà que la caixa no caigui, però quan descobreixi el ganxo i la corda tibant, conclourà lògicament que la caixa està suspesa en el camp gravitatori. Actualment, aquesta equivalència, aquestes sensacions, les experimenten, per tant, aquestes són les dues situacions, del tot equivalents físicament, encara que vistes des d'un lloc o altre, sembla que responguin a fenòmens diferents, perquè aparentment és molt diferent estar immòbil en un camp gravitatori estàtic, la imatge de la dreta, estar dins d'una caixa que algú tiba cap amunt en absència de gravetat. Diríem que són fenòmens radicalment diferents. Però la seva equivalència física pel que fa a les sensacions condueix Einstein a la conclusió encertada que aquests fenòmens són del tot equivalents. O dit d'una altra manera, que la gravetat i l'acceleració estan íntimament connectades. En aquell moment, això era un experiment mental. Sempre he pensat que què hauria sentit Einstein si hagués pogut enlairar-se en un dels avions adaptats on es fan actualment experiments de microgravetat o encara més, què hauria sentit si hagués pogut enlairar-se amb l'Estació Espacial Internacional. No? Aquests científics experimenten rutinàriament, els tripulants de l'Estació Espacial Internacional també, amb aquestes idees que el 1907 i el 1917 es troben purament en un marc mental. I aquests avions adaptats, especialment l'Airbus Zero-G, propietat de Nova Space, estan també disponibles per al turisme gravitatori. Això és d'avui. Per tant, si teniu 6.900 euros per gastar i us ve de gust experimentar l'ingravidesa aparent o real, doncs podeu reservar una plaça al vol del 28 d'agost de l'estiu, d'aquest estiu proper, des de Bordeaux. En tot cas, elaborar aquestes idees li costà, com deia abans, a Einstein, anys de treball i col·laboració amb altres científics que culminaran a Berlín durant la Primera Guerra Mundial. El novembre de 1915 presentà a l'Acadèmia Prussiana de les Ciències una sèrie de tres articles que contenien les equacions de camp de la gravitació i el 1916 l'article que completava la sèrie i que contenia els fonaments de la relativitat general. Pocs mesos després, com hem vist, enviava a la impremta la relativitat a l'abast de tothom.
I el novembre de 1919 s'anunciaven en roda de premsa a Londres els resultats d'una expedició astronòmica que havia fotografiat l'eclipsi total de Sol de maig d'aquell any. Hem parlat molt de l'eclipsi i de la seva comunicació al llarg del darrer any, perquè fou aquesta roda de premsa i aquests resultats de l'expedició liderada pel astrònom britànic Arthur Eddington les que catapultaren Einstein a la fama. Einstein esdevé l'Einstein que coneixem el novembre de 1919, un mite internacional. I va contribuir molt que haguessin estat astrònoms britànics qui, just acabada una gran guerra entre la Gran Bretanya i Alemanya, a més d'altres països, haguessin donat la raó a un savi alemany. Això va tenir un enorme ressò mediàtic. A més, en l'estela de la revolució bolxevic, la revolució relativista, com se la va etiquetar de seguida, va fer d'Einstein una celebritat internacional que solcava el planeta, parlant de l'espai-temps, a públics expectants, de Tòquio a Buenos Aires, passant, com hauríem de saber, molt bé, per Barcelona el febrer de 1923, fa una mica més de 100 anys. La mitificació d'Einstein donà ales al seu llibre sobre relativitat. Entre 1917 i 1923 se'n van fer 14 edicions i fou traduït a nombrosos idiomes, inclòs el castellà el 1921. La traducció al català va haver d'esperar l'any 2000, va aparèixer de la mà de l'Institut d'Estudis Catalans a la col·lecció Clàssics de la Ciència. I crec que està fora de catàleg, l'hem de reeditar en algun moment. Paradoxalment, un dels principals arguments promocionals del llibre fou la inintel·ligibilitat. Aquí teniu un exemple. Un llibre per a 12 homes savis. Ningú més al món pot comprendre'l, digué Einstein quan el seu agosarat editor decidí publicar-lo. És exactament el contrari del que hem vist que pretenia Einstein, que era posar la relativitat a l'abast de tothom. I si això és una paradoxa, malauradament és una paradoxa que ha quallat, i aquest mite, el de la inintel·ligibilitat, ha perdurat i ha contribuït, l'Antoni feia referència, a consolidar la imatge d'Einstein com un savi despistat, indiferent a la societat. Veieu? Està ocupat amb els seus càlculs, ni tan sols no ens diuen qui és, només en donen el nom, n'hi ha prou. L'Albert només pot ser Einstein. I l'eslògan d'aquest anunci d'una empresa d'ordinadors de l'any 80 és, com passa sovint amb la publicitat, manifestament equívoc, per no dir fals. Fixeu-vos què diu, si hagués tingut els nostres processadors, hauria pogut acabar la teoria i explicar-la, quan el primer que va fer fou explicar-la. Avui podem rellegir aquest text. Aquesta és una altra edició, 2018, és una traducció revisada per mi mateix, i constatar que la intenció d'Einstein era una altra, posar les seves idees meravelloses a l'abast de tothom. Per concloure, voldria discutir breument les lliçons que podem treure d'aquesta història. Quin valor poden tenir avui les idees d'Einstein sobre la història, l'ensenyament i la comunicació de la física? I la primera consideració final, evident, important, és que el constructe, per anomenar-lo d'alguna manera, el constructe de les dues cultures no només és obsolet, ja ho era als anys 50, quan, en paraules de David Edgerton, un historiador de la tecnologia, sorgeix en forma d'antihistòria per amagar el pes real dels tecnòcrates al govern britànic. Deia que el constructe de les dues cultures no només és obsolet, sinó que ens impedeix reconèixer efectivament l'abast i la profunditat de les relacions mútues, constitutives, entre els diferents camps del coneixement. Però, més que no pas educar els altres en les subtileses del propi àmbit de coneixement, potser el que ens caldria, si seguíssim les recomanacions d'Einstein, és atendre a tot allò que podem aprendre d'altres àmbits. El seu cas mostra que tot sovint els elements humanístics i culturals formen part del coneixement científic des de la seva creació i poden ajudar-nos molt a parlar-ne més enllà del cercle d'especialistes o d'iniciats. No reconèixer aquestes dimensions dificulta
la comprensió de la ciència i en distorsiona el sentit. En particular, l'atenció a la gènesi i el desenvolupament de les idees ens ajudaria a situar millor la ciència davant els reptes actuals. I això inclou, i d'aquí aquesta transparència, la literatura del passat, la literatura científica del passat. Raymond Goldstein, un físic de la Universitat de Cambridge, sosté que convé no deixar de mirar enrere, no deixar de llegir la literatura científica del passat. Ell en diu old literature, deep history. Un dels seus exemples, el primer de la llista de referències que té penjada a la seva web, és l'article de Robert Brown de 1827 sobre allò que avui anomenem el moviment brownià, del que ens parlaran de seguida. És l'assistència a la següent conferència, que enllaça molt bé amb el tema d'avui, amb la conferència següent. Més enllà d'aquesta referència a la literatura del passat, aquest mes es commemora el centenari del naixement, fet el bicentenari del naixement, d'Alfred Russel Wallace, codescobridor de la teoria de l'evolució. El 1899, quan Albert Einstein era a punt d'acabar els seus estudis, Wallace feu balanç del segle XIX en un altre llibre extraordinari, titulat El segle meravellós, The Wonderful Century. I això m'exigeix un fragment que ens fa pensar. I Wallace hi argumentava, diu, a l'hora que reconeixem les grans oportunitats que la ciència presenta per la millora del benestar humà, hem de reconèixer que no hem sabut fer-ne un ús adequat. Hem gestionat tan malament la nostra economia social que hem donat a uns pocs un luxe injuriós, mentre milions de persones pateixen la manca persistent dels recursos bàsics per a una existència saludable. En lloc de dedicar les energies dels científics a la solució d'aquests mals, veiem com els governs de les nacions més avançades armen el poble fins a les dents i dediquen bona part de la seva riquesa i dels seus recursos científics a la preparació de la destrucció de la vida, la propietat i la felicitat. El segle meravellós tenia per a Wallace una cara A i una cara B. Són les dues parts del seu llibre. La cara A eren els èxits i la cara B els fracassos. I entre els fracassos, Wallace incluïa, i dic així en anglès, The Plunder of the Earth, el saqueig de la Terra, 1899. Evident, no sabia res de la crisi planetària, però podia anticipar que si no teníem els problemes en una dimensió global, doncs en sortiríem. M'agrada apuntar aquest treball i m'agrada connectar-lo amb un article força més recent que aparegué publicat a la revista Nature el maig de l'any passat i que es titula Safe and Just Earth System Boundaries, no? Els límits justos i segurs del sistema Terra. I és un article, i m'agradaria acabar amb aquest article, extraordinari, perquè des de la primera frase de l'abstract afirma que tenim dos problemes que sovint analitzem com si fossin independents, és a dir, el benestar de la humanitat i el benestar del planeta, que tanmateix estan estretament connectats i no reconeixem prou aquesta interrelació i els tractem per separat. La proposta que fan els signants d'aquest treball, que pertanyen tant a les ciències socials com a les naturals, és que les transformacions necessàries per garantir el benestar humà han de ser sistèmiques i han de fer front als motors econòmic, tecnològic, polític dels canvis al sistema Terra. I això, finalment, és la seva conclusió, requereix un canvi global, en la justícia, l'economia, la tecnologia i en la configuració d'aquests elements, un canvi que els posi al servei d'un futur segur i just. Acaben l'article amb les paraules del títol, Safe and Just. No? Em sembla una reflexió interessant. Malauradament, els nostres graus no acaben de preparar els nostres alumnes per fer aquesta integració. Segurament per bons motius didàctics, per la configuració de les plantilles, per l'estructura dels departaments, per la inèrcia de les universitats. Segur que hi ha molt bons motius perquè això passi. Però som lluny, encara, de sistemes en què de vegades ens emmirallem. A la Universitat de Stanford, per exemple, hi ha una facultat d'Humanitats i Ciències. Allò que, quan vam proposar a ACU aquest nou grau en Ciència, Tecnologia i Humanitats, que sí existeix des de fa 3 anys,
van dir no és possible, no pots formar alumnes de grau en ciències i en humanitats. No? I això no és possible fins que no ho fas. I penso que aquest és un dels grans reptes que tenim i un repte que d'alguna manera prefiguren aquestes idees que he exposat breument d'Einstein sobre el valor de la història, el valor de l'ensenyament i de la comunicació per comprendre millor la física. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara, doncs, ja sense més... En tot cas, si hi ha qüestions, doncs ja les reservem pel final, perquè n'hi haurà moltes segur, oi? Ara Marta Sanz té la paraula. És per mi un gran plaer poder fer doncs, aquesta conferència aquí, que serà d'un caràcter molt diferent a l'anterior. Això serà com una petita classe de problemes de matemàtiques, però bueno, això també crec que pot aportar alguna cosa. Bé, al llarg d'aquest any, doncs, com ha explicat abans l'Antoni Roca, qui volia agrair que m'hagi convidat a fer aquesta conferència i a la secció també, doncs al llarg d'aquest any s'ha divulgat molt l'obra d'Albert Einstein i en particular, o sigui, sobretot amb els temes doncs, que ha tingut molta més transcendència, no? Com són doncs, la relativitat, l'efecte electromagnètic, etcètera, etcètera. No? Però en canvi s'ha donat molt poc espai a un tema, que és doncs, el del moviment brownià, i això doncs, té la seva raó de ser. O sigui, el que passa és que dins de la immensa obra d'Einstein, doncs, només 5 articles versen estrictament sobre el moviment brownià. Un d'ells, que ja l'ha citat doncs, en Xavier, va ser publicat el 1905, és el que ha citat, ja no ho repeteixo, i de fet és el que va, diríem, ser més important. Els altres, jo diria que el que fan doncs, és estendre una mica el que havia fet en el primer. També va tenir molta transcendència perquè es va publicar just l'any 1905, que va ser doncs, el que en diem l'Annus Mirabilis, en el qual doncs, es van publicar, juntament amb aquest, i la tesi, 3 articles més d'Einstein doncs, sobre els resultats que van, diríem, guiar tota la seva carrera. Bé, d'entrada, ja després aniré donant definicions una mica més precises, però quan diem moviment brownià ens estem referint al moviment erràtic de partícules en suspensió amb un líquid o amb un gas. O sigui, quan diem moviment brownià pensem en això. Bé, per què sent tan pocs articles ha tingut, com crec jo, una gran transcendència sobre el desenvolupament d'una part de les matemàtiques del segle XX i continua encara impulsant molta recerca en la teoria de la probabilitat i particularment en processos estocàstics en el segle XXI. Doncs hi ha diversos motius, aquí n'he posat alguns, però evidentment en poden haver molts altres. El primer és que, com hem vist doncs, a la conferència anterior, Einstein doncs, era un gran influencer, no? I bé, era un portaveu, un altaveu absolutament impressionant. Per tant, tot el que feia tenia un gran ressò. Però no sol era això, sinó que de fet va ser el primer que va donar un model matemàtic precís i rigorós d'aquest moviment, del moviment brownià. D'acord? I com a tercer ingredient, que jo crec que també és fonamental, és l'època en què això va aparèixer, en el qual, doncs, en certa manera, va haver-hi com un canvi de paradigma en la concepció de la ciència, on l'indeterminisme va començar a tenir molta, molta importància. I això doncs, és una cosa que ens ha anat acompanyant i que doncs, actualment doncs, és indubtable que, en fi, que tot l'indeterminisme està molt present en tots els resultats científics. Va, llavors, el pla de la xerrada serà el següent, tot això serà molt breu, però una mica per fer l'esquema. Primer de tot explicaré el que és el moviment brownià. Molts de vosaltres potser ja ho sabeu, però d'altres no. Llavors m'agradaria doncs, que s'entengués des del començament de què estem parlant. Després parlaré sobre la influència que ha tingut el moviment brownià amb la modelització aleatòria
I concretament em centraré en el camp de la meva especialitat, que són les equacions diferencials i amb derivades parcials estocàstiques. Simplement diré el que són i després il·lustrarem una equació amb derivades parcials estocàstiques famosa, que és el que s'anomena l'equació KPZ. Bé, amb això sóc una mica oportunista, perquè KPZ ve del nom dels autors, és una equació que explicaré com està motivada. Els autors són Kardar, Parisi i Chang. I en Giorgio Parisi, juntament amb Manabe i Hasselmann, van ser premis Nobel, van ser guardonats amb el Premi Nobel l'any 2021, precisament en el cas concret de Parisi, per les seves aportacions en les fluctuacions dels sistemes complexos. I la KPZ va precisament sobre això. I el que passa és que tot el treball que s'està fent amb aquesta equació inspira gran part de la recerca que s'està fent actualment amb anàlisi estocàstica. I llavors, finalment, intentarem dir algunes conclusions que puguin ajudar a la discussió posterior. Llavors, comencem amb què és el moviment brownià. Bé, el nom de moviment brownià, ja hem dit el que era, de fet, està inspirat o bé de Robert Brown. Robert Brown era un botànic escocès que va dedicar-se 3 mesos, almenys això és el que diu l'article, exclusivament a l'observació del moviment erràtic de grans de pol·len en suspensió en un líquid. Llavors, en aquest article, que és extremadament interessant, explica molt minuciosament tot el que va trobant. La idea d'ell, penseu en l'època en què això va tenir lloc, era, diríem, trobar el sentit de la vida d'aquestes partícules, d'aquí que observés grans de pol·len, no? El moviment tenia que veure amb la reproducció, però va constatar amb força esturament que el mateix moviment erràtic es produïa també si en comptes de posar partícules de pol·len es posaven partícules orgàniques o inorgàniques. Per tant, hi havia d'haver alguna cosa més que ell no va saber explicar, simplement ho va deixar sobre la taula. Llavors va venir, al cap de molts anys, va venir l'Albert Einstein. Llavors aquí, en comptes de dir la vida de les partícules, el que va fer Albert Einstein va ser intentar analitzar quina és la física que mou aquestes partícules, què hi ha d'arguments físics aquí darrere. Els articles d'Einstein sobre el moviment brownià es troben publicats en revista, Annals of Physics, fonamentalment, però es troben recollits en un llibre que va ser publicat el 26 i que actualment es troba republicat l'any 56. I aquí hi ha tots aquests articles. A més, porten unes notes que són molt interessants, aquestes notes d'en Firth, que són superinteressants perquè es veu quina és la connexió de quan anava escrivint aquests articles amb el que es feia al seu voltant, que ell, de fet, anava ignorant. Però ells van dient, aquí va haver-hi aquest article, en fi, val la pena, si es vol seguir tota la història, llegir-se això. Aquest, no sé què passa. Bé. Deu ser la bateria o sóc jo? Llavors, el que és interessant de conèixer és que, de fet, el d'estudiar el moviment brownià va venir com una cosa sobrevinguda o de passada, perquè l'objectiu d'Einstein, com formula en la seva autobiografia, l'autobiografia també és un llibre que s'ha de llegir, és molt curteta, són unes 40 pàgines, i exclusivament és la seva autobiografia científica, és a dir, quin era el fil en el seu cap de mirar-se ara això, mirar-se allò, etc. Llavors, l'objectiu principal era trobar evidències sobre l'existència d'àtoms de dimensió finita i determinada.
Penseu doncs, que en aquells moments la teoria atòmica de la matèria doncs, estava encara una mica, s'estava estudiant, gairebé ja estava demostrant, no? Vull dir, estàvem en aquestes èpoques. Eh? I això és el que ell volia fer. I es va marcar un full de ruta que consistia en aquestes etapes. O sigui, va dir, molt bé, doncs primer el que faré va ser serà desenvolupar la mecànica estadística. El que passa és que això ja s'havia fet, de fet ja existia, però ell doncs, diu, desconeixo. No? Després doncs, ho aplicaré i desenvoluparé una teoria cinètico-molecular de la termodinàmica. D'acord? I llavors, finalment, quan hagi fet això, veuré que tinc la possibilitat d'explicar el moviment de partícules microscòpiques en suspensió. Però diu, jo tampoc sabia que el Brown això ja s'ho havia mirat des d'una altra perspectiva. O sigui, és curiós posar-ho dins d'aquest context. Bé, sigui com sigui, ell doncs, va anar a la seva i es va, o sigui, dins d'aquest moviment intervenen bàsicament dues forces. Una és la que ve per la pressió osmòtica i l'altra és la que ve per la difusió per agitació tèrmica. No? Llavors, amb sistemes en equilibris, doncs, hi ha d'haver una compensació, etc. etc. Però a mi el que li va interessar doncs, va ser precisament aquesta difusió per agitació tèrmica. I aleshores la formulació que em fa és una formulació estrictament matemàtica, és a dir, ell diu molt bé, doncs vaig a començar mirant-me en partícules, d'acord? I aleshores faré unes hipòtesis. Llavors, quines són les hipòtesis? Doncs són naturals des del punt de vista actual. Diu molt bé, les diverses partícules es mouran de forma independent, d'acord? O sigui, entre elles no interactuaran. El desplaçament de la partícula amb diferents intervals de temps també serà independent, cosa molt important, vol dir que no guarden memòria, això també és molt important, i l'aleatorietat entra a la tercera hipòtesi. Diu, la variació de la posició, suposem que mirem-la d'una coordenada, per exemple la X, la variació de la posició és aleatòria. Depèn de la partícula i pot ser que es mogui a la dreta o a l'esquerra, positiva o negativa. D'acord? I llavors aquesta aleatorietat, doncs el que fa és formular-la a través d'una densitat de probabilitat simètrica. Es pot moure a la dreta, a l'esquerra, però aleatòriament. D'acord? Bé, i aleshores, i ara aquí una mica de fórmules, diu molt bé, doncs agafem, suposem que U de X i T, X és l'espai i T és el temps, és el nombre de partícules per unitat de volum en X i a l'instant T. O sigui, això és una densitat. Llavors, fa uns càlculs matemàtics bastant elementals, o sigui, són desenvolupaments, aproximacions per Taylor, fent increments de T i increments de X, i troba precisament que aquesta densitat de partícules, la variació en temps i en espai és la mateixa que la de la difusió de la calor. És a dir, si considerem la temperatura amb una barra de ferro, doncs aquesta temperatura es va difonent, no? Com més ens allunyem del nucli del calor, doncs menys temperatura tenim. Això es fa segons una regla matemàtica, que és l'equació del calor, que ja estava inventada. D'acord? Doncs bé, ell troba, amb els seus càlculs, que aquest mecanisme de difusió de les partícules, doncs la densitat doncs, obeeix amb aquesta equació. Aquí D és una constant, és la constant de difusió, que es pot definir a través de la densitat de probabilitat que havia posat. És a dir, la part probabilista entra aquí. Llavors, què passa? Doncs que els matemàtics sabem resoldre, els físics també, sabem resoldre aquestes equacions si posem unes condicions inicials i resulta que la solució és aquesta expressió. Llavors, aquesta expressió, mòdul constants, és la densitat d'una llei normal amb mitjana 0 i desviació típica arrel quadrada de 2dt. O sigui, això és el coeficient de difusió i t és el temps. Per tant, el que demostra és que aquestes partícules es difonen seguint una llei normal. D'acord? Llavors, la llei normal ja sabeu que és ubiqua, és universal. Per tant, ara ja comencem a veure la relació entre la probabilitat clàssica i el moviment brownià. Llavors, quines conseqüències en treu d'aquest càlcul? Doncs, dues conseqüències importants. La primera és que el desplaçament de la partícula en el temps, és a dir, el desplaçament, la X, la variació de la coordenada espacial, és de l'ordre d'arrel quadrada de T.
Això és molt important per saber com es difon, no? Quina és aquesta velocitat de difusió. I l'altra, l'important per ell en l'article, és que a partir d'aquests càlculs determina el número d'Avogadro. Per tant, això és el que doncs, té implicacions amb la constatació de la teoria atòmica de la matèria. Molt bé. Doncs voldria dir-vos que, de fet, esclar, l'aproximació que fa Einstein del moviment brownià és una aproximació estadística, no? Com us acabo d'explicar. I la idea és la següent, us ho vull explicar amb aquest dibuix perquè és molt clar. O sigui, ell s'oblida del moviment de les partícules, però anem a veure què fan les partícules. Agafo una partícula, parteixo de zero, es mou, etc. No? Agafo una altra partícula, com que estic fent estadística, necessito moltes partícules, no? Surto de zero, etc. Es mou. No? Llavors, si ara fixo un instant de temps T, jo veig quantes partícules han arribat, no? Aquí, en l'instant T, on les trobo. D'acord? I llavors el que veig és que a l'augmentar el córrer el temps, aquestes partícules es van difonent, o sigui, hi ha un fenomen de difusió. Aquesta campana de Gauss, el passar el temps, es va fent cada vegada més plana. No? Això és degut a que, esclar, la variància és una funció de T, d'acord? Llavors, amb més variància, més dispersió i, per tant, la corba es va fent més plana. D'acord? Esclar, de la trajectòria de les partícules, l'Einstein se n'oblida totalment, però és molt important saber com són, com veurem després. De fet, les partícules brownianes, i ara el que vull és veure quin és el seu moviment, doncs són objectes que són molt irregulars, que es poden obtenir per aproximacions i són objectes que, de fet, matemàticament no tenen derivada en cap punt. Vol dir que a cada instant canvien de direcció. O sigui, és un cert doncs, que matemàticament existeixen però que, de fet, no els podem dibuixar, són inimaginables. D'acord? Bé, llavors, quina és la influència que ha tingut tot això amb la modelització estocàstica? També, breument, doncs, torno una mica enrere en insistir que quan Einstein va publicar doncs, la seva teoria del moviment brownià, el pensament aleatori començava a tenir molta influència i sobretot a les matemàtiques. Aquesta tendència s'ha anat consolidant en diverses formes. Per exemple, doncs, en la modelització matemàtica amb incorporació de l'atzar, però també en el raonament estadístic, d'acord? Com a base, per exemple, doncs de les prediccions, o bé a l'inrevés, o sigui, a partir del que observem, tirar enrere i veure com s'ha produït, això és l'aprenentatge automàtic, per dir-ho d'alguna forma, no? I per tant tota la influència en la intel·ligència artificial, i després doncs, també amb la incorporació de la incertesa en les teories de l'economia, això en els models de mercats, això ja surt doncs, en l'obra de Keynes, en sociologia, etc. Llavors aquí em centraré en la influència sobre la primera, no? Sobre els models matemàtics, amb incorporació de l'atzar. Bé, tots els científics i tecnòlegs han fet servir equacions diferencials ordinàries i equacions amb derivades parcials, que són doncs, una manera d'escriure el relat de l'evolució de fenòmens que ens trobem doncs, cada dia, no? Com pot ser doncs, la propagació de la llum, les turbulències quan agafem un avió, el creixement de les poblacions, etc. Aquestes equacions no tenen en compte ni les incerteses que ens envolten, ni una cosa física important, no? Que són les interaccions caòtiques de les partícules físiques a nivell microscòpic. És molt natural que es va desenvolupar la teoria de les equacions diferencials i les equacions amb derivades parcials, amb la base matemàtica essencialment doncs, del càlcul diferencial integral de Newton i de Leibniz, no es tingués compte d'aquest comportament caòtic. No? Perquè, com dic, això ve de les interaccions entre les partícules físiques i encara no se sabia que hi havia partícules físiques, no? Essencialment. Per tant, és natural. Però és molt important tenir-les en compte, perquè fixeu-vos que no pot ser que la mateixa equació pugui servir d'un bon model
per exemple, per la superfície del mar amb calma, a un mar doncs, que està doncs, ple de turbulències doncs, quan hi ha mal temps, etc. etc. No? Per tant, és important tenir aquest altre tipus de models. Llavors, això és el que els probabilistes van intentar solventar inventant el que anomenarem equacions diferencials estocàstiques o equacions en derivades parcials estocàstiques. Llavors, de manera molt ingènua, encara que després ja us diré que no és ingenu, però de manera molt ingènua podríem dir que una equació diferencial estocàstica doncs és una equació diferencial, és la part en negre, més una part aleatòria. O sigui, li afegeixo una part aleatòria. I per les equacions en derivades parcials doncs fem el mateix. Per exemple, aquí tinc una equació de la calor, una mica modificada, afegeixo un terme aleatori. D'acord? Aleshores, aquest terme aleatori, el que normalment es fa és posar-hi, suposem que sigma i g és 1, per simplificar, el que posem és un moviment brownià, en aquest cas, com que estic en notació diferencial serà la derivada d'un moviment brownià, i en el cas d'equacions en derivades parcials, com que tinc temps i espai, doncs el que faig és posar per cada punt especial un moviment brownià, o sigui que tinc una infinitat no numerable de moviments brownians que poso. Evidentment, això, doncs, els matemàtics que m'esteu escoltant us deu haver pensat que m'estic tornant boja, perquè doncs, abans he dit que el brownià no té derivada, per tant estic parlant de la derivada del brownià, i parlar d'una infinitat no numerable de brownians tampoc té massa sentit. Però bueno, aquí estem nosaltres amb les nostres caixes d'eines per donar doncs, els ingredients que fan falta per posar això en solfa i que tingui sentit i rigor. La derivada del moviment brownià li direm soroll blanc i la derivada d'aquesta quantitat infinita de moviments brownians li direm soroll blanc espai-temps. Llavors, he dit que això que aparentment és ingènua, de fet no ho és, perquè de fet el que passa, i ho veurem amb algun exemple, ho esmentaré simplement, doncs és que aquestes equacions surten de manera més o menys intuïtiva de problemes reals de la física, o de models físics. Bé, quina és la dificultat doncs, d'aquestes equacions? Esclar, quan aquí modifiquem l'equació diferencial i li afegeixo el soroll, el que passa és que si aquest soroll tendeix a zero, doncs no és que l'equació aleatòria tendeixi cap a la determinista. O sigui, el fet d'afegir un soroll aleatori, una cosa molt irregular, el que fa és desterotar absolutament l'equació. Això és diríem, el que passa. I això és degut essencialment al fet de que les trajectòries són superirregulars. O sigui, el que he dit que era el soroll blanc seria doncs, la derivada del moviment brownià, la manta browniana, la seva derivada seria el diferencial, no seria el soroll blanc espai-temps. Ja veieu que són objectes, bueno, això són simulacions, que són extremadament irregulars. Per tant, les matemàtiques que hi ha darrere doncs, han de ser dificultoses. Aleshores, ara d'equacions diferencials estocàstiques no en parlaré, parlaré d'equacions en derivades parcials estocàstiques, les diríem que tenen relació amb l'equació de la calor. A matemàtiques van començar a ser estudiades sobre els anys 50-60, però aquí em vull concentrar en la física i em concentraré en el que passa a partir dels anys 80. A partir dels anys 80 apareixen formalment en els articles ben escrits equacions en derivades parcials estocàstiques en el marc de la teoria quàntica de camps. I en particular, per exemple, hi ha equacions molt interessants que si aquí hi ha algun especialista en el tema, doncs segur que coneix, que són els models φ4 amb dimensió 2 i amb dimensió 3, sobre doncs, la determinació d'això, de determinació de camps amb la teoria de camps euclidiana, que és la que està més a prop de la relativitat. I després hi ha una altra equació, que és la que em centraré en el que em queda de temps, que és l'equació KPZ que he dit abans. N'hi ha moltes, moltes més d'equacions en derivades parcials i pràcticament totes les que existeixen deterministes, si afegiu estocàstiques, tenen molt sentit i diríem, estan ben fonamentades per exemples. Bé, quins són els reptes en l'estudi de les equacions en derivades parcials?
Bé, hi ha uns reptes que poden semblar molt avorrits, però que són bàsics, que són l'existència de solucions. És a dir, quan escrivim doncs, la nostra història, no?, amb aquesta fórmula, això té sentit. Ja hem dit que el que estem posant aquí és molt irregular. Llavors, com es pot derivar? En fi, hi ha un problema seriós de dir, bueno, ja existeixen les solucions, evidentment hi ha d'haver una teoria per això. Si existeixen, són úniques, això és vital per la modelització, perquè clar, si tinc un model que l'escric d'una manera i llavors me'l puc mirar, o sigui, té dues solucions, doncs malament, no? Segurament no en trobem gaire partit. Quin tipus d'estabilitat té el sistema? És a dir, si començo amb una aleatorietat, aquesta aleatorietat es conserva o contràriament, doncs, es modifica totalment? Això són preguntes, diguem, matemàtiques interessants, però els físics crec que el que més els interessa en aquests moments és el problema de la universalitat. Llavors, què vol dir universalitat? És molt difícil descriure l'universalitat i jo crec que no hi ha una definició, però en el context d'aquesta xerrada podríem dir que és, o sigui, diem que un objecte és universal o que una equació d'aquestes amb derivades parcials és universal si té la següent propietat. És com una espècie de capo d'una família, d'acord? I llavors, aquest capo, el que li passa és que hi ha molts models físics que tenen sentit que es poden obtenir fent una sèrie de manipulacions de les quals us explicaré després, el que se'n diuen scaling limits, que fan que s'acostin en aquest model teòric i comparteixen amb ell unes propietats que s'anomenen fenòmens crítics. Llavors, per entendre-ho bé, deixeu-me que us digui molt per sobre el que vol dir un scaling limit i el que vol dir un fenomen crític. Un scaling limit, no sé si en català quina seria la paraula adequada, vol dir un límit obtingut fent un canvi d'escala en temps. Normalment el que volem fer és accelerar el temps per no estar esperant massa temps de que passin coses, podríem dir d'aquesta manera, i llavors també escalar l'espai, i això d'escalar l'espai ho fem perquè, veieu, com que temps i espai estan relacionats per l'equació, si canviem d'escala el temps i no canviem d'escala a l'espai, l'equació també es desmunta, o sigui, no té el sentit que tenia inicialment. D'acord? Bé, i llavors el que passa una vegada hem fet aquest canvi d'escala és que perquè l'equació pugui ser tractable hem de fer una mena de definició, aquesta seria la paraula, que és el que en física quàntica s'anomena la renormalització. Bé, això també és un tema que amb la teoria d'equacions amb derivades parcials estocàstiques s'està treballant molt i se li està donant un sentit, diríem, que els físics havien conjecturat. Això es fa, diríem, pas a pas, però una mica perquè veieu el tipus de problemes. I llavors hem dit que aquestes equacions estaven relacionades amb un fenomen crític. Bé, un fenomen crític podríem definir-lo com un fenomen associat a valors de paràmetres, que li direm valors crítics, que actuen com a llindars en canvis sobtats, que són les transicions de fase, a les propietats de comportaments qualitatius d'un sistema físic. Per exemple, doncs, un fenomen crític doncs és el que passa a l'escalfar l'aigua. No? O sigui, tenim doncs, una temperatura T que són 100 graus que canvia dràsticament d'estat, no? de líquid a gasós. O bé doncs, el mateix amb la congelació. O, per exemple, la desmagnetització. Si agafem un tros de ferro i el posem en un forn, doncs a partir de 770 graus aproximadament doncs perd la magnetització. No? Això és el que se'n diu la temperatura de curir. És a dir, hi ha valors de paràmetres del que abans passa una cosa i després en passa una altra, i això dràsticament. D'acord? Doncs aquestes equacions en derivades parcials estocàstiques, diríem, tenen l'ambició de ser universals, o sigui, d'arrossegar darrere molts models físics i de modelitzar algun fenomen o ser exponent d'algun fenomen crític. Llavors, vaig explicar molt breument el que és l'equació KPZ, perquè és un exemple de tot això. Llavors, anem a veure que modelitza, si podem dir que té alguna propietat d'universalitat, tot això molt descriptiu, quin és un paràmetre crític i llavors, finalment, el seu estudi que porta a les matemàtiques. Llavors, què va motivar l'equació KPZ? Recordem els tres físics, el Cardar, Parisi, Chang i l'any 1986.
Doncs el que els va motivar va ser estudiar el creixement aleatori d'interfícies que s'observen en el món que ens envolta. Per exemple, doncs, un front d'incendi, quan va creixent, d'acord? De vegades recula, de vegades augmenta, no? Però en mitjana sempre creixen. Per exemple, doncs, un perfil d'una colònia bacteriana, igualment. Per exemple, aquesta correspon doncs, observar doncs, a gran escala el que passa quan neva, com es deposen, o sigui, com es posen els flocs de neu uns damunt dels altres, d'acord? O, per exemple, amb deposició de materials damunt d'un substrat, anem canviant de material i aquí teniu les capes amb color, com es van fent aquestes deposicions, d'acord? Bé, la KPZ, la que van proposar doncs, els tres físics, és aquesta equació, que s'assembla molt a les que hem vist abans, i ells la van explicar físicament, o sigui, fins aquí seria una equació de la calor, aquí li afegem un terme no lineal perquè hi ha un quadrat, i després hi afegim un soroll blanc espai-temps, és a dir, les derivades d'infinits, no numerables, brownians independents. D'acord? Llavors, això expressa la variació temporal, això expressa una variació especial però que té la virtut, com sabem els matemàtics, de regularitzar l'evolució. Aleshores, aquest terme de gradient modelitza el creixement lateral i les seves correlacions i el soroll blanc doncs, expressa aquesta aleatorietat que es produeix a nivell microscòpic. Els tres savis doncs, ens van dir això. D'acord? Llavors, és una conjectura encara, o sigui, és un problema obert, saber si és un universal o no. O sigui, de moment doncs, es van trobant models que sustenten doncs, la teoria de que sí, no? La hipòtesi de que sí. Bé, la KPZ es pot obtenir de diverses maneres. Llavors, aquí en diré dues. La primera s'assembla molt a com havíem introduït el moviment brownià. És a dir, recordeu que en el moviment brownià doncs, hi havia partícules que es movien aleatòriament en un líquid en suspensió. Llavors, imagineu-vos que en comptes de tenir partícules, el que tinc són bandes. Poden ser doncs, bandes de DNA o poden ser polímers de qualsevol tipus. Llavors, aquí teniu un dibuix, aquí tenim els polímers, no? I aquests polímers tenen uns nodes, que és el que està en vermell. Aleshores, si això ho posem en suspensió, ara, esclar, una partícula no està determinada per un valor, que serà, per exemple, el centre de la partícula, no? Sinó que tinc una banda, per tant, tinc una evolució temporal i espacial, no? Les dues coses. Molt bé, es pot demostrar que fent doncs, aquesta cuina, no? De canvi d'escala i renormalització, doncs, això convergeix cap a una equació KPZ. O sigui, una manera de veure la KPZ és com un límit sofisticat d'aquest doncs, moviment de polímers amb un líquid en suspensió. Hi ha una altra manera que és totalment diferent i que és superinteressant sobretot per les connexions que té amb altres àrees de la matemàtica, que és veure'l veure la KPZ com a models de deposició aleatòria. Què vol dir deposició aleatòria? Bé, aquí us poso dos exemples. O sigui, tenim una base, aquesta base la dividim en cel·les i aleshores tenim un objecte que llancem aleatòriament i en temps aleatori sobre aquestes cel·les. Llavors posem regles perquè vagin a parar doncs, en un lloc o en un altre, no? Per exemple, si no posem cap regla i el llancem des d'aquí, doncs caurà aquí. Però si diem, no, vull difusió, vull relaxació, doncs llavors el que imposem és que una vegada està aquí es mogui al nivell més baix possible. Altres deposicions són, per exemple, la balística, que el que fa és, molt bé, llenço el totxo aquest i esperarà en el primer que trobi al costat, el primer a la dreta o a l'esquerra, que es pugui enganxar. Llavors aquest crea forats. I això, per exemple, són models que també s'utilitzen pel fenomen físic de la percolació. Aquest és el que se'n diu, aquest segon és molt més complicat, és el que s'assembla al dels flocs de neu, d'acord? I són el que crea forats en la deposició. Bé, l'altre exemple, ja sabeu que l'estudi de les probabilitats està molt lligada als jocs, doncs és el Tetris.
El Tetris és un model de deposició en el qual, en comptes de tenir blocs doncs, de la mateixa forma, tinc blocs de formes diferents. En el cas del Tetris, doncs, són, em sembla que el clàssic és de 7, el que se'n diuen els tetrominos, no? I aleshores els podem llançar en temps aleatoris i els podem llançar aleatòriament i permetent rotacions també aleatòries. No? I aleshores la regla és ficar-lo en el lloc on t'hi càpiga i que caigui més baix. Això és un joc complicadíssim d'estudiar i aquí teniu una simulació matemàtica, quan faig la formulació amb equacions, la simulació matemàtica del Tetris, doncs, bueno, un cert nivell N, el perfil del creixement, el perfil del creixement doncs, seria aquest. Llavors, com veieu, són models en els quals es crea un perfil, llavors aquest perfil s'acosta a la solució d'una equació KPZ. És a dir, es pot veure com a límits, amb el canvi d'escala i amb la renormalització, de models com aquests. I n'hi ha d'altres. Bé, podríem dir amb això, doncs donem una certa evidència de que la KPZ té aquest caràcter universal a la física. No? Però quin fenomen crític pot expressar? Doncs un dels fenòmens crítics que pot expressar és canvi de fase, com es diu ara? Una transició de fase quan passa el temps amb la velocitat amb què es dona el creixement. Això és un fet interessant. És a dir, imagineu-vos que això és la coordenada X, em moc, doncs, com amb el Tetris, no? Amb un substracte de dimensió finita, 0L, d'acord? I bueno, el perfil, doncs, depenent de X, al passar el temps, doncs, va augmentant o disminuint, això és una simulació, i hem quedat que li dèiem UTX. Esclar, com que la solució és aleatòria, aquí hi ha una fluctuació que serà aleatòria. I bueno, ja estarem contents si sabem com és la variància. La fluctuació serà la variància, és a dir, la desviació mitjana respecte al valor mig. Doncs bé, resulta que per la KPZ, en casos particulars de condicions inicials, s'ha demostrat que aquesta fluctuació és de l'ordre... Té el temps, quan va passant el temps. O sigui, va creixent com el temps elevat a un terç, o sigui, l'arrel cúbica, si el temps és petit. I si el temps és gran, arriba en una situació estable, que és la longitud del substrat elevat a un mig. D'acord? Llavors, aquí, com veieu, hi ha una transició de fase. I el valor crític doncs, és precisament la longitud del substrat elevat a 3 mitjos. Això és la conjectura de que ha de ser en general així. S'ha demostrat en alguns casos i en els models que us he dit, doncs s'ha demostrat, o sigui, s'han donat evidències numèriques. O sigui, en el cas del Tetris, doncs, fent simulacions, es veu que realment hi ha aquesta transició de fase, que és quan el joc s'acaba, quan queda ja pla. Ja no, d'acord? Això seria doncs, una explicació d'aquest valor crític. Molt bé, llavors ja per acabar, podem dir doncs, que aquest estudi de les equacions amb derivades parcials estocàstiques que ens ha portat, no? Que ens està portant i perquè ens agrada. Bé, doncs, en primer lloc, el que ha fet és expandir enormement la teoria de la probabilitat, perquè darrere d'això doncs, hi ha tot un càlcul estocàstic a desenvolupar. I això va començar als anys 50 i l'últim punt, el punt més culminant, en els casos d'equacions doncs, no lineals, va ser doncs, la creació de la teoria de les estructures regulars, s'anomena així, per entendre bé aquestes equacions, del Martin Heider, que li va valer doncs, la medalla Fields l'any 2014. Llavors, què porta aquesta teoria? Doncs el que porta és rigor a l'equació. És a dir, allò que dèiem, aquesta equació té sentit i podem demostrar que hi ha unicitat, hi ha mesura invariant, problemes d'aquests es poden resoldre i s'estan resolent amb aquesta teoria. La veritat és que s'ha de fer bastant cas per cas, però és una teoria. Què més? Doncs dues coses més. En primer lloc, ha creat moltes sinergies. Quan dic la KPZ, vull dir en general aquestes equacions amb derivades parcials estocàstiques. Doncs sinergies amb diversos camps de les matemàtiques.
No sols doncs, amb els clàssics, com pot ser doncs, combinatòria, anàlisi complexa, anàlisi de Fourier, sinó també, per exemple, amb àlgebra. Amb la teoria de la representació està a la base de la comprensió de molts d'aquests models de deposició. Evidentment, mètodes numèrics, geometria diferencial, etc. etc. És a dir, moltes sinergies dins de les matemàtiques, però també fora. Perquè en el fons aquests models són doncs, exemples de sistemes complexos. I els sistemes complexos, i si llegiu la citació doncs, del Premi Nobel en Parigi, doncs, exactament diu això, esclar, aquests sistemes complexos estan presents a molts àmbits de la ciència no? i de la tecnologia, sobretot de la ciència, en biologia, en medicina, en clima, en sociologia, en economia, moltíssim. No? Doncs, en el fons també aquest coneixement més rigorós que podem donar de part de les matemàtiques doncs, dona també més consistència a el que podem dir sobre aquests models. Clar, aquests models, recordeu, l'aleatorietat de base en el límit és el moviment brownià. És el moviment brownià. O sigui, hem anat deixant el brownià, però el brownià està allà com a terme en l'equació. Bé, i llavors ja per l'última, per acabar, clar, he començat, doncs, el títol deia i si Einstein no hagués redescobert el moviment brownià. No ens podem fer aquesta pregunta després d'haver escoltat aquesta petita conferència. Bé, aquí deixo per reflexionar alguns punts que no són massa profuns, però crec que fan, bueno, es poden ajudar. Ens podem preguntar si la progressió no, de la utilització de models aleatoris hagués estat la mateixa i en el mateix moment. És una pregunta que ens podem fer, clar, tenint en compte que ell va popularitzar no, el moviment brownià, que ja ell sol ja és un model, doncs segurament les coses potser haguessin anat més lentes i potser s'haguessin fet d'una altra manera, no? És una pregunta. La segona és que, o com ha conviscut aquest descobriment amb la resta del progrés, o bueno, la resta en la seva època, del progrés dels processos estocàstics. Esclar, l'any 1905, quan Einstein va publicar el seu primer article, doncs el moviment brownià, de fet, ja hi havien hagut físics i químics i fins i tot matemàtics que més o menys l'havien estudiat, però molt més des del punt de vista trajectorial. I, de fet, el moviment brownià, diríem després, es va incorporar com un membre més de la família de les funcions aleatòries, funcions en les quals hi ha un paràmetre més, que és l'aleatorietat. Per tant, diríem, en aquest sentit, doncs, sí que el fet de que Einstein s'ho mirés des d'una altra perspectiva va ajudar a tractar problemes en general dins els processos estocàstics, però potser no, potser també s'hagués fet igualment. És a dir, en aquest punt jo no estic segura que tingués gaire influència. Amb el que sí que ha tingut molta influència és en enfortir el vincle entre la física matemàtica i la teoria de la probabilitat. Això sense cap dubte. O sigui, sense cap dubte, perquè, esclar, els processos estocàstics s'han desenvolupat pensant, la part de models, pensant en models de pertot arreu, o sigui, no tan exclusivament lligats a la física. No? I d'altra banda, sobretot, tota aquesta moguda de les equacions en derivades parcials dins de la teoria quàntica de camps i problemes doncs, com a conjectures, no? com les que us he explicat molt breument sobre la KPZ, doncs ens demostra que la física continua sent un catalitzador molt important de la recerca en matemàtiques. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta. Molt bé, doncs ara continuarem amb en Lluís Torner. Jo també intentaré cenyir-me en el temps, com abans s'ha fet. Agraeixo també molt a l'Antoni que m'hagi convidat. Jo crec que tot el que us diré ja ho sabeu. De fet, sí. Un dels meus jefes, quan estava fora, m'ha dit... Et diuen que no t'has de repetir, però de fet, si vols que la gent se'n recordi de tu, repeteix-te moltes vegades. La meva dona té una opinió contrària,
però en fi, jo crec que hi ha coses que els que m'heu sentit més d'una vegada les tornareu a veure, perquè hi ha transparències que faig servir contínuament expressament amb aquesta idea de que tothom té les seves dèries i jo en tinc una que en fi, té que veure amb la importància de fer coses que siguin gairebé impossibles, tant si són útils com si no. De fet, veurem algun exemple d'alguna idea de l'Einstein que ningú demanava. Això em farà falta la teva opinió, Xavier, perquè hi ha algunes coses que va fer l'Einstein que, de fet, algú havia d'explicar. Però hi ha alguna cosa que no, ningú no feia falta fer-la, i ell la va fer out of the blue, que diuen, i de fet ha tingut una importància molt gran a la tecnologia. No? Doncs jo tinc aquesta dèria, i per tant la meva exposició és de coses que ja sabeu i que aniran donant voltes sobre una mateixa idea. Començaré per una cosa molt senzilla, que no és de la que vull parlar, però com que a l'Einstein li van donar el Premi Nobel per l'efecte fotoelèctric, i jo m'agrada recordar, Xavier, que tu també ho tens al cap, però no sempre es diu que, si ho mira la citació, diu pel seu servei a la física teòrica, a més de l'efecte fotoelèctric. Diguem, sovint, quan es cita el Premi Nobel de l'Einstein, es diu només va ser per l'efecte fotoelèctric. Bueno, hi ha aquest primer servei a la física teòrica. Molt bé, que és un efecte que tots diguem coneixem molt bé, que ell no va ser el primer en analitzar ni molt menys, sinó que hi havia hagut gent que l'havia observat abans, en particular en Hertz i en Thomson, ells ja l'havien vist el fenomen fotoelèctric, és a dir, que tu il·lumines un material, en aquest cas un metall, i es produeix un corrent elèctric, diguem, no? S'alliberen electrons. En Thomson va ser el primer que va descobrir els electrons, però en Hertz i en Thomson van veure coses que ja es podien explicar amb la teoria de Maxwell. De fet, no feia falta res més. En Lenard ja va trobar alguna coseta, que bé, no tinc temps d'entrar-hi, perquè no és el punt, que ja no quadrava. I de fet, l'Einstein segurament va ser una de les motivacions per les quals va buscar una explicació, perquè amb el que en Lenard havia vist experimentalment ja no quadrava amb les teories contínues de Maxwell, diguem, no? I en Millikan, que ja és el 14, per tant, 9 anys més tard de l'article de l'Einstein, és el que efectivament corrobora que el que Einstein deia de que la radiació està formada de paquets discrets d'energia ja feia falta per observar el que en Millikan va observar. Per tant, el que avui en diem l'efecte fotoelèctric, aquest és l'article que va publicar Einstein i que bàsicament el que diu, jo no és que sàpiga alemany, tu Xavier sí que en deu saber. Jo he anat a Google i li he fet passar l'alemany al català, i el que diu és una cosa que tots ja sabem: un raig de llum que parteix d'un punt consisteix en un nombre finit de quantes d'energia localitzats en l'espai que es mouen sense dividir-se, i sobretot, que és l'element essencial que tots avui en dia ja recordem i sabem, es poden absorbir o emetre en conjunt. És a dir, el famós clic. O se n'emet un, o zero, o dos, o tres, però no hi ha mig. És aquest concepte d'element discret quàntic. Bé, aquest és l'efecte fotoelèctric. Avui en dia la gent que es dedica a aquestes coses no fa servir, ja no cal que estudiï Einstein, ho fan físics i enginyers aplicats, que fan servir, sense saber-ho, l'efecte fotoelèctric per una cosa que, com deia el Xavier, ens farà molta falta, i ja ens feia falta el Wallace, ja ho deia, fa un segle. Avui en dia encara ens farà més, ja sabem que ens fa molta més falta, que és captar energia solar de manera més eficient. És un efecte que està basat en els quanta d'Einstein, però que avui en dia ja no cal remetre's a les idees d'Einstein, perquè de fet això, des del punt de vista físic, és essencialment trivial. La gent que, aquí hi ha algú que és del sector, la gent que instal·la plaques fotovoltaiques,
sap que l'energia que capten del Sol és un 20 i poc per cent, quan els límits teòrics termodinàmics són 90%. Termodinàmics, eh? Com, en fi, una mica asimptòtics, diguem, no? Però Shockley va fer un estudi en el que buscava alguns límits més pràctics que arriben al 85%. Per tant, sí que hi ha un recorregut molt gran de la gent que estudia materials, que és on hi ha la frontera en aquest àmbit, per trobar materials diferents del silici que facin, si vols tu, un efecte fotoelèctric de manera més eficient que el 22% que fan les plaques que avui en dia es poden comprar i que hauríem de comprar tots i posar al terrat i allà on puguem, perquè ens farà molta falta. Bueno, aquesta és una idea que avui en dia és trivial. I ara passo a la segona, que és la que volia insistir, perquè és una idea que a mi també me la van explicar com una trivialitat, i de fet és una trivialitat, però que ningú demanava. Perquè, o sigui, la realitat especial, no sé si amb això estarem d'acord, eh? Potser ho podem parlar després. Algú podria dir, home, feia falta que algú expliqués les constraccions de Lorentz, de l'espai i el temps. Els experiments de Michelson i Morley. Feia falta que algú expliqués això. I l'Einstein ho va explicar. A la general, també feia falta, perquè l'especial tracta de sistemes físics no accelerats. Per tant, algú havia de trobar la relativitat amb sistemes accelerats. Per tant, algú la demanava. Feia falta algú molt brillant com l'Einstein per explicar-la. Però, en canvi, la emissió estimulada, que a mi me la van explicar a tercera de carrera, però de passada, i que, de fet, efectes tecnològics, que és el que a mi m'han demanat que he de parlar, és el més important, no feia falta. I, de fet, van passar 40 i escaig anys fins que algú li va trobar, algú la va poder implementar. És a dir, no és que hi hagués un experiment que s'hagués d'explicar sense el qual l'emissió estimulada no es podia explicar. No hi havia cap. Fins que van aparèixer els làsers i els màsers 40 anys més tard, no feia cap falta. I això a mi m'agrada molt. A vegades em toca parlar amb polítics. Bé, a tots ens toca a vegades, però a mi també em toca. I m'agrada enfatitzar-ho, perquè són aquells exemples de coses que, de fet, no fan falta conceptualment. A ningú li demanaven a l'Einstein que ho fes, però aquesta idea d'intentar buscar idees, senzillament perquè ningú les ha fet abans, i al llarg del temps acaben trobant una aplicació. Per mi, el cas de l'emissió estimulada, en fi, és un exemple dramàtic d'això. Perquè l'emissió espontània, això sí que és lògic, això et ve al cap, diguem. Un cop, això són els anys 1916-17, el model de Bohr atòmic ja està en circulació i sembla raonable dir, molt bé, els electrons estan tots en estats fonamentals, si tu excites, els electrons passen a estats excitats, però igual que això, si això ho deixo aquí, al cap d'una estona o al cap d'un temps acabarà caient. Aquests electrons acabaran decaient espontàniament. Tu vols pensar que és natural que això passi, passa a la vida quotidiana, diguem, eh? A mi l'Einstein va dir, ah, no, però si quan tu excites aquests electrons i estan un temps allà dalt, que avui en dia sabem que és molt i molt breu aquest temps que estan en un estat excitat, si per allà dintre hi ha fotons de la mateixa freqüència del que el salt quàntic que ha de passar perquè decaiguin, en cauran més. Sí, ja tenia un jefe que deia, això és com quan les coses es posen de moda. No? Si tu treballes a Escòcia, igual et poses faldilles, ni que siguis un senyor, perquè la gent ho fa, però a Barcelona difícilment ho faràs, perquè com que ningú ho fa, si la gent es comença a fer tatuatges, doncs igual tu te'n poses, perquè com que els teus veïns i companys se'n posen, una mica l'emissió estimulada és això, diguem, però no feia cap falta tenir aquesta idea. A ningú, no hi havia res per explicar-ho.
I l'Einstein se li va acudir afegir aquest concepte de dir, si tenim fotons del mateix color, la mateixa freqüència dels que volem, si per allà n'hi ha uns quants, el procés, hi haurà un procés d'emissió estimulada, senzillament perquè hi ha altres fotons com els que tu vols, no espontàniament. Això ja ho sabíem tot, eh? Ho sabíem tots, aquesta idea, però és molt important perquè, de fet, van haver de passar 40 i escaig anys. Algú se li va acudir, doncs farem una cosa, posarem els materials a dintre d'una cavitat, és a dir, d'una caixa, de manera que amb uns miralls, cosa que tots ja sabem, de manera que quan els fotons s'emetin espontàniament, com que reflexaran i aniran rebotant, hi haurà fotons a dintre de la cavitat i passarà que es posarà de moda fer-se tatuatges o emetre fotons del color que un vol. El verd, el vermell, el blau, la freqüència que un vulgui. L'emissió estimulada farà que allò acabi funcionant. Ja sabeu que això és una història molt humana, això dels màsters i dels làsers. Una cosa molt important, però amb Bralles i amb qui ho va fer primer, a tota aquesta gent, en Towns, en Bassoff, el Shallow, el Maimon, el Gol, no tinc temps, i potser alguna vegada s'ha parlat d'aquesta història aquí a l'Institut. Interessant perquè és molt humana, eh? Es veu aquestes coses de... Els científics ja ens agraden aquestes primers, però a vegades també ens barallem entre nosaltres per qui ha sigut el primer, qui ho ha fet, quin pot treure el rendiment, aquestes coses. Bé, total, els fotons importants avui en dia, perquè jo he de parlar, que són els fotons tecnològics, els quanta d'Einstein, moltes vegades no es fan servir. La immensa majoria de vegades, al final de la conferència sí que parlaré de coses per les quals es fan servir fotons quàntics, però la immensa majoria de vegades són fotons quàntics, però que es fan servir amb tanta quantitat que no cal tenir en compte que són els quanta d'Einstein. Però sense la idea de l'Einstein no hi hauria làsers ni màsters. Potser algú ho hagués fet. Però torno a dir-ho, eh? Ningú li demanava a l'Einstein fer això. Per tant, cal un geni, jo crec que cal un geni addicional. Una mica com el Lobachevsky, aquella gent que ningú els demanava que fessin una geometria diferent de la euclidiana. No feia falta. No sé si aquí que hi ha molts matemàtics, no sé si se'n lliga amb aquest concepte de matemàtiques, de fer una cosa que potser no té una aplicació immediata, però que a més es sabeix al cap dels anys l'acabarà tenint. No? Bé, ja sabeu el que deia sempre en Towns, deia a mi quan es va fer el primer làser, tothom em deia això és molt xulo però no serveix per res, avui en dia ja sabem que serveix per moltes coses, i de fet hi ha un estudi de la Comissió Europea d'aquests que es fan periòdicament que diu que més d'un 10% de l'economia europea té que veure amb fer servir algun tipus de fotons a l'àsia, diguem. Es troben a tot arreu, perquè els fotons, no com a fotons, però sí com a... És a dir, no com a fotons quàntics, però sí com a fotons làsers, es fan servir bàsicament per tot. Aquí hi ha una llista de les coses que es fan servir, això també ja ho sabíeu. Il·luminar i veure no cal, això sí que ho fa qualsevol tipus de fotó, però tallar, enganxar, escriure, esborrar, marcar, etiquetar, etc. Això fan els fotons que fan els làsers. Amb llum que no fos làser això no es podria fer, o potser es podria fer amb més dificultat. Aquí tinc dos exemples. Un lligarà amb el que deies tu, Xavier. Un és aquest exemple d'aquestes operacions que ens fem molta gent al oftalmòleg, que avui en dia es fan amb làser, però que s'havien fet tota la vida d'una altra manera i que es podrien seguir fent d'una altra manera. Senzillament, el fet de que tu tinguis un làser que et dona un instrument molt poderós fa que sigui més senzill, més robust, més segur,
que potser ens ho fem de manera més tranquil·la, diguem. I quan era jovenet, això d'operar-te de cataractes, la gent li feia una mica de por. El meu sogre es va fer els dos ulls fa 15 dies. I va anar un matí, i a la tarda ja era a casa. Segurament, si un tingués un metge o una metgessa molt competent, això es podria fer d'una altra manera, però el làser et dona una manera millor de fer-ho, segurament. L'altra és la que ens deia el Xavier, fa un segle i mig que hi ha telègrafs al món i, de fet, fins als anys 80, el segle passat, internet funcionava amb cables coaxials, que són uns fotons, però no són els fotons làsers, diguem. Segurament avui podria haver-hi internet sense una xarxa de fibra òptica que funciona amb fotons làser. De fet, Elon Musk i el Jeff Bezos volen crear una xarxa satèl·lit per la qual ja no farà falta aquesta. Ja veurem què és el que passarà. També seran fotons, però no seran fotons làser. Però és dir, això potser es podria fer, potser no ho podríem pagar, perquè farien falta tants cables coaxials per poder fer el que avui en dia fem amb internet, però potser es podria fer sense fotons làser. Fotons làser és molt més fàcil, molt més robust. Però el que sí que difícilment es podria fer és la segona part de la conferència, que és el que vaig ara, que és el fer servir fotons làser per fer coses que ahir eren impossibles de fer. Perquè els humans no tenien un instrument suficientment poderós com per fer-ho. Aquí hi ha la llista que jo sempre repeteixo, que ja m'heu sentit bé en diverses conferències. Aquesta llista me l'heu vist contínuament perquè la porto des de fa molt temps, per il·lustrar aquesta idea. Això sí que no es podria fer sense fotons làser. Alguns quàntics, per alguns d'ells farà falta fer servir fotons individuals com els que l'Einstein ens va ensenyar, altres no, altres són senzillament fotons làser. Aquí sí que sense els làsers això no es podria fer. Quan els humans volen fer coses, volen veure coses extremadament breus, vull dir, les més breus que han vist mai, ho tenen làsers que fan fotons capaços de fer-ho, no ho podrien fer. Ultra fred, ultra calent, ultra lleuger, ultra suau, etc. Quan es vol empènyer aquell límit, sense els làsers, això no es podria fer. No? I això no és que ho digui jo. Dius, no, aquest et torné, vas acostumat a parlar amb polítics i ens convenç de que això de dels fotons serveix per anar molt, molt al límit. Bueno, mirem els premis Nobel que s'han donat els últims 25 anys. El 97, refredament làser. 2001, condensats de Bose-Einstein. 2005, coherència i pintes. Exacte. Pintes de llum. 2009, fibra òptica i CCDs. 2012, sistemes quàntics. 2014, LEDs làser, LEDs blaus, perdó, això no són làsers. 2014, química. Això és super resolució. 2018, pulsos ultracurts. 2022, entrellaçament quàntic. 23, punts quàntics, això té que veure de forma relativa amb l'àmbit. 2023, atociència, això és core business. Això són pulsos ultracurts. De fet, teniu una conferència d'aquí 15 dies, em sembla aquí, sobre aquest tema. Per tant, que això dels fotons làsers porten la física i la química algunes vegades al límit, potser està provat aquí perquè no donen un premi Nobel per qualsevol cosa i en 25 anys s'han donat tots aquests. Repassem algun d'aquests exemples. No? Quan es diu ultrafred, es diu el més fred que els humans saben fer. Fer servir fotons làser per refredar, per frenar matèria. Aquí tenim l'escala
temperatures en graus Kelvin, doncs per fer condensats de Bose-Einstein s'ha d'arribar a nanokelvins. Això, si algun dia teniu interès a l'ICFOT, ho fem de forma rutinària i podeu venir a veure aquestes coses. Això, per fer això, per refredar, per frenar matèria perquè vagi tan lenta com perquè estigui a l'equivalent de nanokelvins, és perquè fan falta fotons làser i si no això no es podria fer. Ultraprecís. A mi m'agrada aquest exemple, perquè més hi treballava algun company meu i potser per aquí també hi ha gent que hi ha estat involucrat, no? Que és, va ser la detecció d'un esdeveniment compatible amb la generació d'ones gravitatòries, en fi, de fa tots aquests milions d'anys a una distància desorbitada de la Terra, diguem. Per fer això, com sabeu, perquè això segur que hi ha hagut aquí conferències, aquests forats negres col·lisionen, arriba una ona gravitatòria a la Terra, molt i molt feble, que fa que a una distància d'un parell de quilòmetres a l'espai-temps estigui una diferència d'un protó, del diàmetre d'un protó. O sigui, 10 a menys 20 i alguna cosa metres. Perquè això està molt lluny. Això va passar fa molt temps i està molt lluny. I tot i que era un event que devia ser molt espectacular, òbviament, les reminiscències en l'espai-temps que van arribar aquí eren molt, molt, molt febles. Tant que a uns quilòmetres de separació, la diferència era el diàmetre d'un protó. Com es mesura aquesta separació? Amb un interferòmetre, fotons làser, perquè no hi ha res tan precís, fotons làser que es van haver de fer quàntics, que si algú expert es va haver de fer squeezing, és a dir, es va haver d'agafar la incertesa de Heisenberg, que com sabeu, diu que tu no pots mesurar dues quantitats amb una precisió més gran que una certa quantitat, però és el producte. És el producte d'aquestes incerteses, energia, moment, etc. Tu el que pots fer és posar tota la incertesa, o tota, o molta incertesa, a la cosa que no vols mesurar. I llavors tens més precisió. Per tant, es va haver d'apurar i fer els làsers millors que hi havia al planeta Terra i, a més, fer servir squeezing quàntic per posar el soroll on tu no el vols tenir. I es va detectar aquella foto famosa que hem vist en els diaris, un esdeveniment compatible amb la col·lisió d'aquests forats negres. Completament impossible de fer sense fotons làser. Inútil. Els astrofísics diran que no, perquè ara tenen una nova manera de fer astrofísica que mesura ones gravitatòries. I a més, es van haver de fer uns làsers dels bons, i uns miralls dels bons, i uns sistemes de reduir el soroll quàntic, clàssic, shot noise, whatever, espectaculars per veure això. I llavors es fa servir per tot, no només pels astrofísics, sinó per moltes altres coses. No? Ultra breu, així aquí si no m'entretindré perquè és el Premi Nobel d'aquest any i tindreu una conferència d'aquí poc. Aquí els humans volen veure coses que passen molt de pressa. Si són coses que passen amb una durada de mili i microsegons, amb electrònica es pot fer, perquè es pot fer que una cosa faci on and off amb aquesta escala de temps. Si un vol veure el que passa dintre de les molècules i dintre de la química, és a dir, coses que passen en un temps de nanosegons, picosegons, femtosegons o atosegons, que és el Premi Nobel d'aquest any, això l'electrònica ja no ho pot fer.
En canvi, els fotons làser sí que ho poden fer. El Premi Nobel d'aquest any el van donar amb aquells dos senyors i amb una senyora. Tindreu la conferència d'aquí dues setmanes que us explicarà com això funciona. Això costa poc de dir, però costa molt de fer. Sí, això l'ICFA també ho fem, i fer aquests polsos de curs, jo no, hi ha altra gent que ho fa, en particular en Jens Bigert. Fer aquests polsos de llum que tenen 132 atosegons, que deu ser, proporcionalment deu ser, o sigui, 100 atosegons deuen ser un segon, com un segon és a l'edat de l'univers. O sigui, això és curt, Això és breu. Fer això costa poc de dir, però t'hi has de posar. I hi ha tot un aparell de làsers que s'ha de fer perquè això funcioni, però funciona. Sense làsers això seria completament impossible. També una altra conseqüència molt, si voleu, molt derivada de l'emissió estimulada d'Einstein. Estic acabant, Ara sí que vaig a una cosa on sí que fa falta fer servir quanta, fotons quàntics, fotons 1 a 1, o 2 a 2, però no milions i milions, que és el que normalment es fa servir amb un làser. Això és en fi, una cosa que tots sabeu que està molt de moda, que són les tecnologies quàntiques, el que es diu segona revolució quàntica, que vol fer servir principis de la física quàntica genuïna per fer computació, ciberseguretat, comunicacions, sensors mèdics, és a dir, coses que estan basades no en la primera revolució quàntica, perdó, sinó en la segona, en aquelles coses que també l'Einstein s'hi va entretenir un temps i que el incomodaven una mica, que eren la teleportació, l'entanglement i aquelles coses, que també ja tots sabeu. Aquestes coses fa... Aquí hi ha algun jovenet o joveneta, però la majoria ja tenim una edat. Quan estudiàvem, això era física exòtica. Això es feia com a divertimento, per dir, bueno, en fi... Els que podien, publicarem un parell de papers en algun lloc xulo, però que això tingués alguna aplicació pràctica semblava molt remot, perquè era bàsicament impensable que allò es pogués dominar. Era massa difícil. Es tractava de manipular àtoms individuals, fotons individuals... Això estava molt bé per impressionar els estudiants de carrera, però a ningú li semblava que allò tingués una aplicació pràctica aquests últims anys. Això ha canviat i avui en dia aquests processos són rutinaris. El Premi Nobel de fa dos anys va ser d'entrellaçament. Teleportació, no de matèria, sinó d'informació, és rutinari. Això, en fi, t'has d'entrenar una mica, però no hi ha massa problema. I gas de Schrödinger també la gent en fa igual que pastissos, diguem. No amb gats, òbviament, però amb altres coses. I això, m'he equivocat, això la gent ho vol fer servir per fer aplicacions que a vegades, i ara acabaré amb un exemple on fan falta fotons individuals, els quanta d'Einstein, però moltes vegades els fotons d'Einstein són instrumentals. Fan falta per preparar l'experiment per fer el que tu vols fer. Això passa, per exemple, amb els experiments en els que es fan servir àtoms com a elements quàntics. El Xavier també citava el número famós aquest d'Avogadro, que és aquesta xifra tan gran que tots sabem. Per fer experiments quàntics no te'n calen 10 a la 23, sinó 3. O 4, o 5, o 55, o 555. Controladets, freds, quiets, que facin el que ells volen, però en el lloc on tu ho vols. I això, quan en el món, a qualsevol cosa n'hi ha 10 a la 23, tenen a 3, o 4, o 5, o 53, et requereix
aparellatge molt especial per poder-ho fer. Els fotons, en aquell cas, es fan servir per preparar els sistemes quàntics, ni que siguin atòmics. Això serveix potencialment per moltes coses i per no allargar-me. Estic a l'última. Una cosa que sí que fa servir fotons quàntics, és a dir, fotons individuals, i que passarà, és el que es diu la Xarxa Europea de Comunicacions Quàntiques. La Comissió Europea vol que això passi, i això és una capa tecnològica addicional a internet, aquella que hem vist abans, que la informació segueix fluint per internet, però quan algú la vol codificar per alguna raó concreta, es codifica en principis de la física quàntica. No amb el que avui en dia fem servir, que és amb una idea matemàtica interessant, que se suposa que ningú sap desxifrar. Ho tens tot, un procés matemàtic que se suposa que ningú sap, no? Que en deia un, i va fer molta gràcia amb això, amb la gent que va, Antoni, en deia un, estàvem parlant d'aquest tema i un de la conversa va dir, clar, i què passarà si ara de cop apareix un senyor o senyora d'un país que no és amic i diu, ah, jo ara he trobat la manera de fer això que feu servir per fer ciberseguretat, he trobat d'una manera un algoritme que trenca aquests codis en vez de, en 5.000 anys, en mitja horeta. I aquest que us dic va dir, no, el que seria realment curiós és que ho tingui i no ens ho digui. Que és el que va fer en Turing, com tots aquí sabem, amb Enigma. Perquè seguirien funcionant, codificant les nostres dades i pensant-se que no hi ha cap problema, i el nostre amic o amiga d'un país que no és amic, ens hauria trencat els codis, diguem-ne. Aquesta xarxa trigarà anys a fer-se, perquè ningú la sap fer. La gent sap fer comunicacions quàntiques, per tant, amb fotons individuals, fotons un a un, a entorns molt petits, xarxes de 50 quilòmetres. Això té una raó científica, que és que el teorema de que no, un estat quàntic no es pot clonar, no es pot copiar. Internet avui en dia funciona perquè la informació es va copiant contínuament. De fet, des d'aquí fins a Boston s'ha hagut de copiar moltes vegades perquè s'ha d'amplificar cada 50 quilòmetres. En quàntica això no es pot fer, i en teorema que ho prohibeix. I per tant, la gent, l'únic que s'ha fet avui en dia són xarxes de 50 quilòmetres, i fins que algú trobi una manera de replicar-ho arreu del món sense violar els teoremes, això té grans serveis, però això passarà. I això fa servir fotons individuals. Barcelona tindrà un node que es diu el Barcelona Ring, perquè clar, hem de fer servir paraules angleses, en tindrà un. I l'última cosa que volia dir, amb aquesta sí que ja acabo, una cosa que també fem a l'ICFO, no sé si heu convidat mai a la Letícia, que l'heu convidat? Sí, fa 4 anys. De conya, perfecte, però així ja no ho dic. Aquesta és una noia que està fent un ordinador quàntic analògic, l'ICFO, que per tant està basat en matèria, però per preparar aquella matèria li calen els fotons. I amb això acabo. Crec que m'he senyit el temps, Antoni? Sí, molt bé. Ja ho veieu, he dit 30 vegades el mateix. La meva dona ja m'ho critica, però a mi m'agrada fer-ho perquè una idea completament trivial que ningú demanava, perquè no feia falta per explicar res, és la que 40 anys més tard va permetre fer màsters i làsers, que són els que han tingut un impacte tecnològic i social espectacular al nostre entorn. Per tant, la gent, matemàtics i tota mena de gent que fa coses aparentment inútils,
Aquesta gent són molt importants. Merci. Molt bé, moltes gràcies. Ara potser és el moment d'establir algun tipus de debat. No sé si... potser per respondre, potser estaria bé que estiguéssiu aquí dalt. Però ja me n'has fet una. Aquesta, doncs aquella. Aquesta. De puntada. És difícil aquesta pregunta, perquè hi ha la pregunta de si hi ha coses que fem per no res que després són útils. I aquesta és una pregunta difícil perquè, clar, com delimites que no hi ha un motiu? És a dir, algunes d'aquestes qüestions són inútils a curt termini o en un entorn molt local, però potser hi ha unes circumstàncies que han fet possible aquella pregunta inútil. Per no embolicar-me, en el cas d'Einstein, no? Es pot formular el 1916 una pregunta inútil perquè és fruit d'un sistema educatiu i de recerca industrial, tant a Alemanya com al seu país d'adopció, Suïssa, que prima molt les aplicacions, que sap molt bé que hi ha coses inútils que seran útils en el futur. Llavors, hi ha aquesta paradoxa d'algú que, efectivament, serveix per exemplificar aquesta utilitat de lo inútil, jugant amb el títol del llibre de l'Udine, però en el cas de les ciències, però que, en canvi, existeix tant la seva formació com a científic perquè ha crescut en un entorn que ho havia previst, això. I per això dic que és difícil saber, no? On acotes? Jo crec que pots seguir utilitzant l'argument amb els polítics. O sigui, si això és el que et preocupa, pots seguir-lo utilitzant. Potser ja estem parlant d'una correcció de segon ordre d'aquí. Sí, perquè m'ha agradat molt una cosa que has dit, que és aquesta, de que Einstein treballava en un entorn on el coneixement tècnic, científic i el humanístic no es diferenciaven. Exacte. Sí, sí, m'ho intento d'explicar. Perdó. Marta. No, jo crec que hi ha un complement amb això, no? A part de l'entorn, diríem, de país, que és de l'Einstein, però que jo extrapolaria a tots els que fem investigació fonamental, i en particular matemàtiques. És a dir, és diríem, la motivació per la curiositat científica, no? El que en diuen la recerca, Blue Sky o Curiosity Driven. No? Vull dir que segurament la formació també com a matemàtic d'Einstein, a part del seu geni, no? El feia doncs, interessar-se per qüestions simplement doncs, bueno, perquè li passaven pel cap, no? Com el que has dit de la radiació. No? Sí, o com Lobachevsky, no? Que, no. I si... Veus, aquí hi ha opinions, eh? Molt bé. No, anava a dir només que amb això de la curiositat hi ha un article que és una conferència que va pronunciar un col·lega britànic que es diu John Agar, està publicada en obert a Notes and Records of the Royal Society i es titula La curiosa història de la curiositat científica. Fa un argument molt simple i una part de l'argument és dir la curiositat, el segle XVI, el segle XVII, té dues cares, té una cara bona d'estímul per la recerca, per la innovació, té un costat fosc perillós, perquè pots posar el nas on no toca, o et pots interessar per qüestions que millor que no pensessis. No? En canvi, al segle XX, la curiositat, hi ha un meme d'Einstein que s'ha fet superpopular, m'ha mogut sempre la curiositat. I el que fa l'Eiger és analitzar aquest ús de la idea de curiositat i veure com va canviant, com passa de ser una qualitat que gairebé associem als nens, que són curiosos de mena, i com la convertim en una mena d'atribut essencial de la ment científica. No? I com al llarg d'aquest camí va prenent diferents tons, no? Com diferents persones, polítics, Margaret Thatcher, per exemple, donen el valor de la curiositat un sentit diferent. Jo crec que aquest us agradaria. Jo una cosa que voldria afegir, perquè té a veure amb quasi bé el que heu dit, és una particularitat d'Einstein com a científic, i és una persona lliure. N'hi havia molt poques a la seva època i n'hi ha molt poques ara, però vull dir que li van oferir, quan va anar a Berlín, el seu màxim tal, un despatx, un laboratori, el que volgués, treballava a casa seva. I sí que anava als laboratoris, però anava per veure, per seguir
bueno, moltes recerques tenien a veure amb el que ell havia fet, a veure si funcionava, diguem-ne, eh? I observatoris, astronòmics, etc. Però treball i una obligació va aconseguir no tenir mai cap obligació. Això és genial, eh? Perquè no sé si hi ha gaires persones que ho hagin seguit, però això... I és clar, aquesta, això pot respondre a aquesta pregunta, perquè, bueno, feia realment el que creia convenient, no? Aquí hi ha una pregunta. Un momentet, sí, dues. Lluís, quan has parlat dels pares del làser, no en Kessler, en francès, existia, no? Perquè, no, és que jo recordo els anys que estudiàvem en pel·lícules de l'Institut Francès, la primera pel·lícula que vaig veure jo parlant del làser, i parlaven, com que eren francesos, parlaven del làser com un descobriment del Kessler. I ara aquí, que és allà la primera vegada que vaig sentir jo la definició de làser, d'amplificador de llum per emissió estimulada a la radiació, que és el que posava. I l'altra cosa que estic totalment d'acord és amb el que heu dit, que a vegades la gent parla de recerca teòrica o recerca aplicada. I no n'hi ha aquesta diferència, que és recerca bona o recerca dolenta. Perquè el que avui és teòric, demà és aplicat, i el cas més paradigmàtic és el làser, que es veia com una cosa purament teòric, com que deies, que després no ho podíem imaginar als anys 60, que avui dia tot arreu, tots els aparells, te trobes l'aplicació del làser. Llavors era més aquesta curiositat del Kessler. A la Núria. Jo volia preguntar a la Marta. No sé si... aquesta, bueno, com a aplicacions de l'equació, aquesta que introdueix els processos estocàstics, ho has comentat amb sociologia. I jo, que a vegades com a física he treballat amb transicions de fase, després m'ha interessat de pensar que moltes vegades els processos socials o polítics socials semblen també que tenen una transició de fase. I jo no sé fins a quin punt això està estudiat. Està estudiat, és a dir, s'utilitzen models matemàtics que doncs, tenen un comportament similar a alguns dels que he explicat aquí. O sigui, per exemple, grafs aleatoris. O sigui, tu fas connexions, en principi doncs, connectes dos individus amb una certa probabilitat, és a dir, tu poses un model aleatori, no? Perquè o sigui, tu no saps amb qui et relacionaràs, no? És una cosa atzarosa, etcètera, etcètera, llavors això ho pots fer, pots complicar de la manera que sigui, i llavors el que normalment aquestes transicions de fase en els sistemes físics, jo no sóc físic, potser dic molts disbarats, però aquests fenòmens es produeixen quan hi ha un gran nombre, o sigui, és una cosa típica de sistemes complexos, i un gran nombre, no? Llavors, quan hi ha un gran nombre d'individus connectats segons unes lleis de probabilitat, llavors un estudia què passa quan aquest nombre normalitzat tendeix cap a infinit. I llavors trobes doncs, una característica, una característica on pot haver-hi o no transició de fase. O sigui, típicament, en fi, no sé, tinc molt poc temps per explicar-ho i anava molt de pressa probablement, però típicament el que he explicat sobre la KPZ doncs, és extrapolable a molts models físics, i aquests models, quan dic físics, la tenen la base matemàtica, no ho expliquem en matemàtiques, en teoria en matemàtiques. Doncs sí. D'acord. Aquí un... A on? Aquí darrere. Aquest senyor. Sí, sobre el que ha dit Xavier Boquet,
de l'educació integral no especialitzada, crec que està fallat molt, perquè domina, la societat domina la correcció política i la cultura de la cancel·lació. O sigui, si deixem de pensar, per exemple, els catalans estem desapareixent, igual que els alemanys, els suecs i els anglesos, no? Però això ningú ha demanat que s'investigui científicament, perquè és políticament incorrecte. Entesos? I això fa créixer, per exemple, l'extrema dreta, o el que es diu l'extrema dreta, que molts no són extrema dreta, sinó que estan farts de la correcció política. Llavors, això es podria estipular que s'investigués en l'Institut d'Estudis Catalans. I seríem els pioners, perquè ningú s'atreveix. Què en penseu? Més simple, si voleu, no? Era la possibilitat d'abordar conceptes, idees, d'àmbits diferents del propi, en el curs de la pròpia formació, per exemple, la formació de científics. Jo trobo molt a faltar, jo imparteixo classes d'història de la física de les matemàtiques, els graus de física i matemàtiques de l'Autònoma, alumnes de quart, és una oportunitat fantàstica, però és l'única disciplina humanística que troben al llarg de la seva formació. I, clar, representa un percentatge ínfim d'aquesta formació. 6 crèdits sobre 240, doncs un 2,5%, és molt poc. Hi ha països on els enginyers, els científics, les científiques per descomptat, incorporen a la seva formació percentatges més alts de matèries d'altres disciplines científiques o de les ciències humanes i socials. Jo penso que no ho fan perquè fa bonic, sinó perquè aconsegueixen formar persones i professionals amb una visió més àmplia. El meu argument anava per aquí. Si després volem entrar a considerar qüestions molt concretes que mancarien els plans d'estudi, crec que no acabaríem i no ens en sortiríem, perquè aquesta és una discussió permanent i recurrent, no? El meu argument és molt més genèric i consistiria simplement en obrir una mica més la base dels graus científics, també dels graus humanístics, evidentment, perquè una mínima cultura científica o una mínima alfabetització científica és avui també imprescindible per a algú que es forma en sociologia o per a algú que es forma en humanitats. Anava més per aquí. I sobre el que hauria de fer l'Institut d'Estudis Catalans, jo només sóc un membre. Ja. Membre de l'Institut. Primer una resposta i després una pregunta. Mm-hmm. Ja que, Lluís, has interpel·lat en els matemàtics, i dir que ja els matemàtics, almenys els bons matemàtics, no acostumen a fer res sense motivació. No? Llavors, tot el desenvolupament de les geometries no euclidianes al segle XIX venia d'un problema del temps dels grecs, que era demostrar la independència del cinquè postulat. Jo crec que era el que havia el trasfons de Lobachevsky i d'altra gent de l'època. Eh? La pregunta... probablement la fórmula més famosa de l'Einstein és que el principi d'equivalència entre energia i massa. I la meva pregunta per desconeixement és si això també estava latent en el seu entorn com la relativitat especial o això també va ser una cosa que va fer sense que ningú li preguntés. Sí, no li van preguntar, no, és una conseqüència. Sí, quan, clar, la bellesa de la relativitat especial és que a partir de dos principis relativament simples, treus conseqüències molt antiintuitives i molt profundes que qüestionen i que capgiren el que ens pensàvem que sabíem sobre l'espai, el temps, la mesura i l'equivalència massa-energia que figura en un article posterior, molt poc posterior, el de l'article fonamental de la relativitat especial. És un article breu i és una conseqüència més d'això. Sí, diu, i passa això. Sí. I passa això. Sí, no, perdó, jo volia complementar el que dius. O sigui, jo, òbviament, dintre de les matemàtiques aquesta era una motivació. El que deia és que no estic segur que ningú pensés que allò tindria aplicació pràctica en el nostre món. No, això segur. O sigui, que el nostre espai no fos euclidià, diguem. Es feia per raons purament matemàtiques, però a això em referia. Jo tenia una pregunta, no sé si... Pel Lluís, bueno, m'ha semblat superinteressant, bueno, això de l'equació aquesta, que no coneixia, he flipat molt, molt interessant. Però al Lluís li volia preguntar, si justament el camp de la fotònica
sembla que no hàgiu de tenir problemes per legitimar-lo o per justificar-lo, no? Perquè hi ha moltes aplicacions. Llavors m'ha encuriosit que busquis aquesta justificació a partir de recerques que aparentment no duen enlloc, que ningú no ha demanat. Això ho heu de fer perquè teniu recerques com aquestes entre mans i dificultats per finançar-les? És a dir, no podríeu recolzar-vos en les recerques que sí tenen aplicació i que generen patents i que fan que sigui un camp molt actiu? Per què? Per què aquest interès en les coses que no ha demanat ningú? No, perquè jo crec que les coses que són útils hi ha gent que les demana, hi ha gent que hi té molt interès. I és obvi. És obvi que si hi ha un problema que s'ha de solucionar i tu tens les eines, té sentit que algú dediqui temps a allò. Uh-huh. I el que dic és igualment important dir, ei, i si fem una geometria en la que a les paral·leles li passa no sé quina cosa diferent de... Jo crec que això és exactament igual d'important. El que passa que potser l'aplicació a les plaques solars és important per avui, a medicina és avui, hi ha molts àmbits en els que és avui, hi ha molta gent que té interès perquè en traurà un rèdit comercial, però aquesta actitud de l'Einstein de dir, ei, i si hi ha una emissió estimulada, que de fet no em fa falta per explicar res, que jo sàpiga en aquell moment. No hi havia cap experiment, però i si passés això? Perquè això de tant en tant t'obre mons completament diferents. Mm-hmm. Vale, llavors és important, és essencial que acabi havent una aplicació o ens conformem amb el de tant en tant? Aquest que has dit ara al final. Que això, cadascú suposo que té una opinió aquí, eh? O sigui, jo, no sé, amb tota la modèstia, ja potser podríem fer una ronda, diguem, però els llocs on sempre ens hem emmirallat potser són llocs on això de dir... De tant en tant. Up to you. És igual si això tindrà una aplicació demà, d'aquí 5 anys o d'aquí 10, però no ho ha fet ningú i per tant val la pena fer-ho, si no fas mal a ningú. Potser hi ha societats que això ho han tingut més clar que la nostra fins fa poc, diguem. Ara ja també ho fem nosaltres, eh? Però fins fa poc jo crec que això a altres llocs... Si tu, director de Max Planck, a ningú li demana si el que ell fa és aplicat. Li demanen que estigui a la punta, que faci una cosa molt nova. Jo crec que aquí, ara això ja ens passa, però ens ha costat una mica. I dintre de l'Estat, potser més que aquí, diguem. Per això a mi m'agrada evangelitzar aquesta idea de que el que s'ha de fer són coses noves. Útils o no? Però jo crec que això que dius està correlacionat amb l'importància que dones al talent. No? O sigui, si diríem deixar les mans lliures perquè doncs, la imaginació voli, en general els estats o qui proporciona diners per fer-ho, ho fa confiant en el talent, que en general vol dir una minoria. O sigui, la situació també és aquesta. El fet de, amb un que comença, dir que faig una cosa que ningú sap, però tampoc sap que ell hagi demostrat una qualitat en recerca, és molt difícil. Ah, l'Einstein era molt jove quan va fer això, però avui a la nostra societat potser et deixaràs llibertat perquè un es dediqui a investigar el que vulgui, sempre que ja hagi demostrat que està en un nivell, vull dir, mira, jo ja he arribat quasi dalt i ara faig el que em dóna la gana. No sé què trobaré, però busca a la frontera. Que és el que... Això, no sé, no està gaire arrelat i ni que rebi diners, difícil que li donin diners, però són els únics que es podrien permetre aquest luxe. Molt bé, no sé, és que hi ha bastantes persones connectades, però no veig que hi hagi cap pregunta i em penso que ja ha sigut interessantíssim. Jo crec,
hem d'agrair als ponents que han fet la seva feina molt bé i ens han estimulat moltíssim, i també a tots vosaltres per venir. Moltes gràcies. Gràcies.